Una valoració positiva. Quin alcalde no pensa que qualsevol inversió en el seu poble li ve bé? I més en aquests moments que tanta crisi, tanta cosa i tot això, al final n'hi ha que optimitzar tots els recursos i en aquest sentit està bé que la Diputació dona i que l'adjudicació es realitza des dels pobles, perquè en el cas d'Alfarrasí, el meu poble, anem a poder-ho dirigir a allò que nosaltres pensem que deu ser en aquests moments que pot fer falta. En línies generals, els plans van destinats al manteniment. Més que manteniment és una rehabilitació de la façana de l'Ajuntament. Per què? Perquè allí mateix l'arbre que tenim en un futur faria malbé a l'edifici. Els tècnics van considerar que hauria arreglar-se aquest tema. També nosaltres vam considerar que la seguretat vial necessitava un arreglo en Alfarrasí i per això invertir en aquestes coses mai està de més, perquè els carrers necessiten senyalització, també l'eliminació de barreres arquitectòniques, per exemple, per anar a l'escola, allí s'ha habilitat perquè els carros puguin baixar i pujar les aceres, que fins al moment no existia. També tenim el paratge de l'Ermita, allí també millorarà l'accessibilitat, també estava desprenent-se la terra i tot això, realitzaran unes accions perquè quede bé i que dure molts anys. Un restyling al nostre poble és el que volem donar per començar aquests 4 anys en el millor peu. La Diputació pot ajudar en molts aspectes, perquè és l'administració més propera que n'hi ha a l'Ajuntament, en l'aspecte cultural, en l'aspecte d'inversions, perquè a més d'aquestes inversions sostenibles, tots els anys la Diputació trau els plans d'inversió, els nostres agricultors demanen una millora dels camins, i tot això en els PEP i totes les coses que eixen tots els anys. També hem demanat ajuda per al nostre esport i res. En el dia a dia per fer que el nostre poble siga molt millor del que és.